Des del grup d'energies extractives treballem diversos aspectes al voltant del dret a l'energia. Treballem en la lluita contra la pobresa energètica i també en la lluita per la sobirania energètica, és a dir, per una gestió publicocomunitària de l'energia. Fem activitats a nivell local, amb moviments socials i altres entitats, però també a nivell internacional, vigilant l'impacte nord-sud i fent una anàlisi crítica del model energètic actual. En el grup d'energia i extractives ens organitzem amb diferents eines de comunicació a través del Telegram, a través del mail, a través de reunions, tant virtuals com presencials, quan es pot. I el que fem és plantejar els diferents temes tant a nivell polític com a nivell d'execució d'activitats doncs, que pensem que són prioritàries i entre totes doncs, anem assumint tasques, plantejant les nostres opinions i veient quin és el camí que volem que prengui el grup i la nostra estratègia. Enginyeria sense fronteres i més concretament el grup d'energia i extractives, el voluntariat té un rol central, fa, diguem-ne, participa en tot el procés de les activitats, ja sigui des de la planificació, l'execució mateixa o l'avaluació de les activitats o dels grans objectius. Per exemple, jo tinc un record de com vam elaborar l'obra de la pagada. L'obra de la pagada va ser una idea que va sorgir del propi voluntariat i que després va ser un petit grup de voluntaris amb acompanyament del tècnic qui vam estar treballant en buscar l'obra de teatre, en buscar la companyia, en pensar el guió d'una manera conjunta amb la companyia i fer-ne una avaluació i un seguiment. Així és com en general treballem. Si et molesta el model energètic i extractivista basat en l'explotació de persones i de recursos naturals, si ja tens la mosca al nas amb l'emissió indiscriminada de contaminants, si et treu de les teves caselles que les grans corporacions mercantilitzin un dret bàsic com és l'energia, si et toca el voraviu aquest model consumista que es fonamenta amb la vulneració de molts drets fonamentals i si vols formar part d'un procés col·lectiu transformador, si vols buscar alternatives a aquest model extractivista que ens portin cap a la sobirania energètica i si vols defensar el dret a l'energia amb ungles i dents, apunta't al grup d'energia i indústries extractives d'Enginyeria Sense Fronteres que t'hi farem un lloc.